Benvinguts a un nou programa de Balcony TV València. Jo sóc Cris i avui des del balcó de l'Ajuntament tenim a Capa de Plàstic. Que el disfruteu. M'ha parlat de violentes batalles que porta a dins, que lluitant amb paraules tan clares no es fan amics, del que costa atrevir-se a arriscar-se, dels goig mig buits. Ha insinuat que sóc tot un desastre, que em nega a ser feliç. M'ha parlat de les cates llunyanes, de ser tot un cretí, de princeses que ara ja emigrades s'obliden de mi, de cançons que ja no podré explicar-li. No ho dubteu, tornaria a equivocar-me. M'ha parlat dels herois que es bufaven, de riure a crits, de misteles que mai s'acabaven després del vi, de les falles i un ruc de corbata, de 20 euros que els dos rebutjaven. M'ha abraçat per dins amb l'alè càlid dels grans amics, m'ha contat tot el que m'estimava. Capa de Plàstic, bueno, moltíssimes gràcies per estar ací al balcó de l'Ajuntament. A veure que, a part de per així una miqueta del micro, i si no m'acosta a vosaltres i xiu tots i vos pregunto a tots, que sé que sou molt tímids, però després jo no ho sé, perquè per a cantar no teniu cap vergonya, o sigui, que a mi me donaria més vergonya cantar. Bueno, Capa de Plàstic, presentant la vostra cançó Cardú. Conteu-me, de què va esta cançó, què vos ha fet com a grup, perquè porteu un any, bueno, tu portaves, Ivan, 3 anys amb tot el que és el món de la música, però com a grup porteu un any, és el primer disc d'estudi, sou molt amics, els 4, a més sou de la Safor, m'encanta tindre un grup així de poble i parlant en valencià. Així que conteu-me sobre vosaltres, este és el vostre moment i vull que se sentiu molt especials. Molt bé, hola, què tal? A veure, el tema tracta de... A mi, Vicent, són els amics de Potries, que teníem una banda abans, i Vicent, que portem tocant, doncs la tiretem junt. I resulta que en un aniversari meu em van regalar una botella de Cardú i a manera d'exercici vaig fer aquesta cançó, el que em va donar temps, no molt llarg. La que va donar. Bueno, xics, i o sigui, vosaltres com a grup, vull dir, se dediqueu a la música, quines expectatives sou les que teniu, perquè al final sabem que la música mos unís a tots i és algo superespecial, que a vegades hi ha gent que ho té com a hobby, hi ha gent que ho té com a que se pot dedicar a això, no? Nosaltres no ens dediquem, ens agradaria, però ara l'única manera que tenim de fer això és fer el que volem, com volem i esperar que passi alguna cosa. És més interessant la carrera dels músics que la meva. Jo em dedico a això el que puc.
Diego, vols contar? Sí, caminant farem camí, saps? Que al final anem tocant i si sorgeix al final, mira, això que ens trobem, si no, ens ho passem bé. Molt bé. On podem seguir-vos per escoltar-vos, per als pròxims concerts, per a la vostra música? Podeu seguir-nos a Instagram i al Facebook. I també a YouTube, que tenim una sèrie de vídeos, estan un poc desactualitzats, però a poc a poc. Bueno, molt bé. M'encanta el trombó, per cert. És que li dona un toque a lo que és la cançó i la música. Pues, xics, moltes gràcies per estar ací al balcó de l'Ajuntament. Jo soc Cris i em despedís fins al pròxim programa de Balcony TV, que espero que ens acompanyeu i que vinguem molts més grups. Adeu! Adeu.